El Parc Nacional d'Aigües Tortes i Estany de Sant Maurici ha impartit un curs per a informadors turístics amb la idea de divulgar els valors naturals i culturals del parc als turistes a través dels diferents treballadors del sector turístic de les comarques on es troba. Va dirigit a totes aquelles persones que treballen amb oficines de turisme, amb patronats, empreses, restauradors de la zona, de les comarques de la zona d'influència del parc, la Vall d'Aran, el Pallars Sobirà, el Pallars Jussà i l'Alta Ribagorça, per tal de que de cara als seus clients, de cara als nostres visitants, doncs, tinguem la informació més ben acurada. Un dels punts que s'ha destacat és la necessitat d'acostar emocionalment els informadors a l'espai natural per transmetre-ho als turistes i buscar sempre aquelles alternatives que s'adecuïn més a l'excursionista. Una mica l'objectiu del curs també és fer com una mica informació a la carta. Cada cop el turisme és més exigent. Els grups que venen són, pot ser un grup familiar, pot ser un grup jove, pot ser grups de gent gran, poden ser grups de gent amb discapacitats físiques o psíquiques, i tothom té un lloc al Parc Nacional, tothom té un indret per visitar, una excursió per fer, unes zones per conèixer. Però en aquestes jornades també es posa molt èmfasi a la preservació del medi, el principal punt per a conservar la riquesa natural i cultural que ofereix el Parc Nacional d'Aigües Tortes i Estany de Sant Maurici.